Hola a tots i totes. Sigueu benvinguts a Orienta't, el teu canal d'orientació educativa. Jo sóc Luis Fallos, orientador educatiu a la Comunitat Valenciana. Comencem! Hola a tots i totes, sigueu benvinguts a aquest vídeo on us ajudaré a realitzar l'admissió telemàtica per a les escoles oficials d'idiomes a la Comunitat Valenciana. Ens trobem en la pàgina de la matrícula telemàtica. En aquesta pàgina ens permet la Conselleria ajudar-nos en el procés d'admissió escolar a qualsevol etapa educativa d'una forma ràpida i senzilla. En aquesta pàgina trobem una sèrie de botons, el de clau d'admissió, procés d'admissió, llistes provisionals, al·legacions i llistes definitives. Per aquells que no ho conegueu, el primer que hem de fer és aconseguir la clau d'admissió. Si encara no la teniu, per favor, hi ha penjat al canal, a Orienta't, un vídeo on ens explica com aconseguir la clau d'admissió. Bé amb clau PIN o bé amb el DNI. Què és el que anem a fer nosaltres? Nosaltres avui anem a fer el procés d'admissió per a les escoles oficials d'idiomes. El termini ha començat el dia 3 de juliol de 2020. El que anem a fer avui és anar al procés d'admissió directament. Li piquem i ens du fins a aquesta pàgina. En aquesta pàgina és on hem pogut anar realitzant els tràmits d'admissió tant per a educació infantil com per a primària, educació secundària obligatòria, batxillerat, cicles formatius tant de formació professional bàsica com de grau mitjà, de grau superior i en règim semipresencial. Queda pendent que encara s'obriga el tràmit de la formació professional de segona oportunitat i dels programes formatius de qualificació bàsica. Però ja ens han habilitat en rosa el tràmit per a les escoles oficials d'idiomes. I així tenim el manual. Mireu, jo sempre us recomano que us descarregueu el manual, d'acord? Que el llegim, que el tinguem a l'abast, perquè així ens explica com va funcionar la sol·licitud d'admissió de l'alumnat en les escoles oficials d'idiomes. Us recorde que si encara no teniu, per favor, la clau d'admissió, heu d'anar a aconseguir una, perquè jo vaig anar directament al procés de sol·licitud. Aleshores, li pique. Una volta heu aconseguit la vostra clau d'accés, us ha dut fins a aquesta pàgina. Aquesta pàgina és la d'informació que s'ha de saber. És a dir, una volta ens hem identificat amb el nostre usuari i la nostra contrasenya, accedim ací on se'ns ofereix una sèrie d'informació. En primer lloc, se'ns oferta la possibilitat de canviar la nostra contrasenya. També ens dona informació de les sol·licituds que hem gestionat, com que jo ja he estat gestionant una sol·licitud per tal de veure com funcionava l'aplicatiu. Així m'apareix la meva sol·licitud, em parla de l'últim accés que vaig realitzar a la plataforma i ens diu en quin moment, en quina fase de la sol·licitud és en la que jo m'ha quedat. Així li picaria a continuar amb la sol·licitud i prosseguiria el meu procés. Per a vosaltres, si és la primera volta que accediu a la pàgina, trobareu la pàgina que després del tema de la contrasenya us apareixerà així, on es dona una informació al respecte de que aquesta sol·licitud es presenta total i completament de forma telemàtica, és a dir, sense desplaçar-nos al centre educatiu. Ens recorda que podem anar presentant, creant, tramitant noves sol·licituds o modificant-les fins al 14 de juliol de 2020. I ens diu que una volta finalitzat el termini només es tindrà en compte l'última sol·licitud presentada. És a dir, si jo he anat presentant diverses sol·licituds, les he anat modificant, l'única que es tindrà en compte serà l'última que hem confirmat. També recordem la importància de finalitzar la sessió una volta hem acabat tot el procediment picant al botó desconnectar aplicació. El botó desconnectar aplicació el trobem així, justet baix d'on jo estic ubicat a la pantalla. Continuem un poquet més cap a baix. Així baix ens parla dels 3 passos que hem de seguir per a emplenar la sol·licitud correctament. El primer és el d'emplenament de la sol·licitud, el segon serà el de la confirmació de la sol·licitud i en tercer lloc l'obtenció de l'imprès de taxes. Mireu que aquesta pàgina en diferents punts ens donen enllaços per tal de consultar les vacants, consultar el calendari o fins i tot trobar informació de les escoles oficials d'idiomes.
Continuem. Si és la primera volta que hi accediu, us trobareu aquest botó que està apareguent ara, que és el de continuar. Així que li piqueu vosaltres al botó de continuar i arribem fins a l'apartat de les dades del sol·licitant i després a la part d'omplir les peticions. Ja li hem picat, ja hem arribat al formulari de dades, com podeu veure ací a la pantalla, i és el moment de començar la sol·licitud. En primer lloc, hem d'omplir les dades d'identificació del sol·licitant, és a dir, cognoms, nom, document nacional d'identitat o NIE, i anar emplenant tota la informació que siga necessària. Si seguim més endavant, ens trobem amb dades com les dades de naixement, els sexes, ens obrin sempre uns desplegables on podem triar home, dona, així emplearem la nostra data de naixement, la nostra nacionalitat, el país de naixement, la província, el municipi, les dades de l'adreça. Si jo visc en un carrer, li pique i ho deixe com a carrer. Després fiquem l'adreça, el número i porta, etc. El mateix, sempre se'ns obriran desplegables per a la província, el municipi. Important, ficar correctament el telèfon, ja que és un camp obligatori, i si us fixeu, el correu electrònic ja hi apareix per defecte. Hi apareix el correu electrònic que hem aportat per obtindre la nostra clau d'admissió. Si continuem baixant per la pàgina, a continuació ens demana que emplenem la informació relativa als idiomes que desitgem cursar, fins a un màxim de 3. El primer dels idiomes sol·licitats ja ens apareix en un tic blau, i se'ns obrin una sèrie de desplegables per tal de triar. Jo ja havia marcat valencià, nivell C2, curs segon de C2. Però en el desplegable, tot i que a vosaltres sé que no ho sis quan estic gravant el vídeo, apareixen tots els idiomes que s'oferten en les escoles oficials d'idiomes, tot i que no tots els idiomes s'oferten en totes les escoles oficials. També ens demanen el nivell, podem elegir des del nivell A2, B1, B2, C1 i C2, en aquest cas estem en el valencià, i després ens demanen que triem si és primer curs de C2 o segon curs de C2. Per a cada idioma, el que anem a fer és respondre a un breu qüestionari, a aquestes pestanyes que van apareguent sobre el nivell i el curs que desitgem cursar, així com informació relativa a la manera en la que anem a accedir i el requisit acadèmic que hem d'aportar. És a dir, en funció del curs que anem a sol·licitar, s'aniran activant o no una sèrie de tics en uns desplegables que van apareguent. Com que vull que es vegin diverses opcions, jo vaig a seleccionar 2 idiomes i ho vaig a fer de 2 formes diferents. I sobretot ens recorden des de la pàgina i des de l'aplicatiu que és molt important que les respostes siguin certes, perquè si no, en el moment de realitzar la matrícula, si no podem justificar la documentació o la titulació que hem indicat que tenim per accedir a un nivell concret, la sol·licitud serà desestimada. Com que jo el curs passat ja vaig estar matriculat en valencià del nivell primer de C2, li pique i ens dona 2 opcions. O no em vaig matricular, si és la primera volta que vaig a sol·licitar l'admissió a una escola oficial d'idiomes, o li pica sí, em vaig matricular, com és per exemple el meu cas i no sé si serà el vostre. D'acord? Jo li pica sí, em vaig matricular, i després ens demanen que indiquem en quin centre ens vam matricular l'any passat. Així és una aplicació que bé quan li peguem, crec que així sí que ho podeu veure, se'ns obrin totes les escoles oficials d'idiomes, la d'Alacant, Alcoi, Alzira, Benidorm, Castelló, etc. Doncs el que anem a fer és seleccionar Elx, Escola Oficial d'Idiomes d'Elx. I per últim ens donen aquest últim desplegable que diu: indiqueu quina de les següents situacions és la que més s'ajusta a la vostra de cara al curs que sol·liciteu. En el meu cas, continuaré els estudis a l'EOI o em vaig matricular el curs TNU20 o bé en un altre EOI diferent. Després ens parlen del requisit acadèmic. El requisit acadèmic, en funció del curs al que optem, aportarem un requisit o un altre. Mireu, ens donen la possibilitat, picant en aquest enllaç, a consultar el llistat de possibles requisits acadèmics.
Si en teniu dubtes, deveu de dirigir-vos i preguntar en l'Escola Oficial d'Idiomes on voleu cursar estudis per veure si els vostres requisits que podeu aportar són completament vàlids o no. En el cas de no tindre cap d'aquests requisits, encara no podeu sol·licitar plaça, però podeu inscriure-us en la prova de nivell. Una volta conegueu els resultats d'aquesta prova, podríeu sol·licitar plaça al setembre. Aleshores, li piquem així i ens dona moltes opcions. Si tinc el títol de batxillerat o si tinc prova de certificació, si tinc un certificat de nivell o una certificació acadèmica de notes. Jo vaig deixar esta després perquè tinc el certificat acadèmic de les qualificacions del curs passat, si he passat una prova homologada d'A2, certificats d'entitats externes. Si jo vaig optar a un nivell inicial, fique l'opció cap, perquè no tinc cap certificació, perquè vull entrar a un nivell inicial. En el cas d'haver de realitzar la prova de nivell, li pique a prova de nivell i, per últim, si tinc una certificació de l'Escola Oficial d'Idiomes amb 3 parts aprovades, jo en el meu cas vaig a ficar certificació acadèmica de notes. Podem anar baixant i trobem el segon idioma sol·licitat. Ara vaig a inscriure'm en un idioma del que no he estat cursant estudis, italià. Com que no tinc nivell, m'apunto al nivell A2, que seria el nivell inicial, i primer de A2. Com que no em vaig matricular el curs passat en aquest idioma, li pique a no em vaig matricular. I sí que ens obliga a ficar en l'últim desplegable cap perquè no tinc el requisit d'italià perquè no mai l'ha cursat. A continuació, la pàgina ens dona la possibilitat d'inscriure'ns fins en un tercer idioma, però no és el cas. Així que si ja en teniu totes les dades personals i teniu la sol·licitud de l'idioma emplenada, el que heu de fer és picar-li a guardar i continuar. Si quan li piqueu guardar i continuar us falta alguna dada, us apareixerà un missatge d'error. Jo he deixat algunes dates incompletes. Aleshores li piquem a guardar i continuar i mireu, ens diu hem trobat errades en la seva sol·licitud i ens diu que hem de seleccionar una província de naixement, hem de seleccionar un municipi de naixement, és obligatori especificar el telèfon. Aleshores podeu tornar a la vostra sol·licitud i solucionar tots els problemes que hi ha. Una volta el seu solucionat, li piqueu a guardar i continuar i passarem a la següent pàgina. Una volta s'han guardat les dades del sol·licitant, el programa ens mostrarà aquesta pantalla, en la qual haurem de seleccionar els horaris desitjats dels idiomes que hem seleccionat. Fixeu-vos que estem en l'apartat de omplir peticions. Encara ens falta confirmar les dades. Aleshores, baixem fins a baix, fins a l'aplicatiu. Bé, un dels principals apartats d'aquesta eina és l'arbre de centres docents. És això on estem. On se'ns mostren totes les opcions que podem incloure en la llista de selecció. Com a usuaris podem anar creant una llista amb un màxim de 50 peticions per als idiomes sol·licitats, tant en la mateixa EOI com en diferents EOIs, que haurem d'anar organitzant per ordre de preferència d'adjudicació, tenint en compte que l'adjudicació es realitzarà sempre que existeixen places suficients. A més, el sistema ens adjudicarà un únic horari per a cada idioma dels que hem sol·licitat, seguint, òbviament, el criteri de prioritat que nosaltres hem establert. En cas de solapament d'horaris, se'ns adjudicarà l'opció de major preferència. Podem organitzar la navegació en l'arbre en diferents nivells. Fixeu-se, aquest botó és amb el que començarem, el teniu també així, que diu seleccionar horaris. Li piquem així i ens demana primer que seleccionem l'idioma. Aleshores li piquem, per exemple, anem a començar per valencià. Piquem per valencià, ens dona el nivell, segon curs de C2, i ens pregunta en quines localitats volem continuar els nostres estudis. Li pique, per exemple, en València, ens dona les 3 escoles oficials d'idiomes que hi ha en València, València Medicalà, València Quatre Carreres i Escola Oficial d'Idiomes València Saidia. Anem a veure quins horaris ens ofereixen per a aquest idioma i en aquest nivell. Li piquem i ens donen aquestes 3 opcions.
dilluns i dimecres, dimarts i dijous, en horari de 5 a 7, de 12 i mitja a 3 menys quart, de 12 i mitja a 2 i mitja. Fixeu-vos que els horaris són un poquet especials. Un dia acabem a les 3 menys quart, l'altre dia acabem a les 2 i mitja, alguns dies acabarem a les 7 i quart, altres acabarem a les 7, i elegim l'horari. Què m'interessa més? De matí, de vesprada? Doncs li pica seleccionar l'horari que més em pugui interessar, seleccionar, i van passant així. Si m'enganye, puc picar sobre el propi horari i eliminar-lo. D'acord? Aleshores jo vaig anar seleccionant, selecciono després puc seleccionar aquest i per últim aquest. Si tinc possibilitat de desplaçar-me, tal volta m'interessa veure si hi ha horaris a altres EOIs. En 4 carreres, per exemple, diuen que tenen un horari de dimarts i dijous de 7 i 5 a 9 i quart de la nit. La puc seleccionar també, o fins i tot en Benicalab també ens donen una opció de 6 menys quart fins a les 8. És dilluns i és dimecres. DL dilluns, DZ dimecres. I les seleccione. Fixeu-vos com cada volta he anat seleccionant. I quan li piquem a afegir llista ens els passarà a la nostra pàgina. Així ho tenim. Si volem seguir afegint, li piquem a seleccionar horaris. Aleshores, com he seleccionat de valencià, ara podria anar a l'opció d'italià, seleccionaria primer curs de A2 i el mateix exactament. Vosaltres el que heu de fer és tractar de seleccionar aquells idiomes per l'horari que més us interessa. Jo, això sols és una demostració, per això estic seleccionant-les així un poquet més ràpid. Li pic a afegir llista i veieu, ja tinc fins a 20 peticions fetes. Tinc les 5 o 6 o 7 que ha fet de valencià i després tinc totes les d'italià. Si us fixeu, cadascuna de les peticions apareix com idioma, italià, curs, primer d'A2, localitat en València, la sede, València 4 carreres i l'horari. Aleshores, si després vull canviar-les, puc anar-les pujant o baixant, o també puc fer-ho amb els botons de l'aplicació que hi ha aquí a l'esquerra. Amb això selecciono una opció i la puc anar baixant, la puc fer pujar, puc eliminar una opció si no m'interessa, perquè em trobo que igual tal volta m'he enganyat i la puc eliminar, i em diuen, estàs segur que vols esborrar aquesta preferència? Etc. Aleshores, quan ja les tinc totes, puc sempre tornar de nou a l'aplicatiu per a revisar si vull ganar una altra EOI o el que siga, i una volta ja ho tinc tot, me'n vaig cap a baix del tot i li pique a guardar i continuar. Fixeu-se, ens diu, hem trobat errades en la seva sol·licitud, i ens diu, li mostrem una llista amb l'errada, el codi idioma italià, curs A2 en València, seu principal, Escola Oficial d'Idiomes, en horari tal, i totes les seves opcions estan repetides en peticions diferents. Aleshores, hauríem de baixar, buscar aquest horari per tal d'eliminar-lo, perquè segurament hi ha diverses repeticions. Fixeu-se, aquest i aquest. Fixeu-se que és Escola Oficial Pla de Saidia, i si us fixeu amb el codi 3583 està repetida. Aleshores hem d'eliminar, esborrar alguna de les dues. Provem a veure. Ja hem arribat a l'última part de l'aplicatiu i arribem fins a aquesta pàgina, que és la de confirmar la sol·licitud. Una volta hem arribat a aquesta fase, podem confirmar la sol·licitud, podem modificar-la o fins i tot podem eliminar-la. Fixeu-se, ens donen la possibilitat de descarregar un esborrany, ens donen la possibilitat de modificar-la amb aquest enllaç o de confirmar-la. Aleshores, si voleu, el que us recomane és descarregar l'esborrall, li piqueu, us descarregarà un PDF i reviseu les dades, tant les dades del sol·licitant com l'organització de totes les peticions que hem fet per als idiomes que volem cursar. Si després de visualitzar l'esborrall detecteu alguna errada, ho podeu modificar o fins i tot el podeu esborrar i tornar a començar. Si, d'altra banda, estem d'acord amb tota la informació introduïda, hem de prémer sobre el botó confirmar i passarem a l'última fase de l'assistent telemàtic, que és l'imprès de sol·licitud.
Des d'aquesta pantalla on ara arribarem podreu descarregar la sol·licitud en format PDF i cal que la guardeu bé perquè és el justificant de que heu realitzat la sol·licitud, tot i que, com recorde, no és precís de dur-la en lloc perquè enguany es tramita tot de forma telemàtica. Aleshores li piquem al botó confirmar i arribem fins a aquest punt. I ens diu, aquesta sol·licitud ha estat confirmada en l'assistent telemàtic de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport. Ens dona la data de confirmació, el número de sol·licitud, les dades de la sol·licitud i la possibilitat de descarregar la sol·licitud. Anem a veure breument com és el PDF de la sol·licitud. Li piquem, mireu que ja hem descarregat la nostra sol·licitud i així ens apareix un PDF on parla de la convocatòria ordinària Escoles Oficials d'Idiomes 2020 juliol. En aquesta primera pàgina apareixen les dades d'identificació de l'alumne i els idiomes sol·licitats. Comproveu que estiga tot correctament, la vostra data de naixement, el vostre número de document, etc. etc. En l'apartat B trobarem els idiomes sol·licitats. Fixeu-vos, en primer lloc, valencià, que l'havíem triat nosaltres, i després, així baix, en segon lloc, italià, que també l'havíem triat. Fixeu-vos que en el tercer, com que no he triat cap, no hi apareix cap. Si continueu més endavant, trobareu llocs escolars sol·licitats. Així trobareu les vostres peticions d'horari organitzades en el mateix ordre en el que les vam col·locar al nostre arbre de decisions. Fixeu-vos que idioma valencià, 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 diferents escoles oficials d'idiomes, diferents horaris, etc. etc. Un poc més endavant trobarem les peticions d'italià, trobarem les peticions dels idiomes que vosaltres heu escollit. Fixeu-vos que jo sols he fet 18 peticions, però el PDF ens deixa buits els espais fins a la petició número 50. A continuació, apareix la documentació necessària per a formalitzar la matrícula. És a dir, una volta ens confirmen dins dels terminis corresponents que hem aconseguit una plaça, així ens dona tota la informació de tot allò que hem d'aportar. Jo no vaig a llegir-ho ara, ho llegiu vosaltres tranquil·lament i passem al següent punt. L'últim punt del PDF és la declaració o comunicació, on declarem sota la nostra responsabilitat que totes les circumstàncies al·legades en la sol·licitud s'ajusten a la realitat. Doncs ara el que anem a fer va ser tornar un momentet a l'aplicatiu. Bé, hem tornat fins a aquesta pàgina després de veure el PDF de la sol·licitud per a comentar-vos unes últimes cosetes a tindre en compte. En primer lloc, una volta heu confirmat la sol·licitud, si fora necessari, podríeu tornar a l'assistent per a modificar-la. Com vegeu, ens dona informació sobre la sol·licitud presentada, ens diu que ja disposem d'una sol·licitud i ens dona la possibilitat de modificar-la si escau, així amb el botó de modificar la sol·licitud. Aleshores, hem de tindre en compte una cosa molt important. Si decidiu modificar la sol·licitud que ja heu presentat, automàticament s'eliminarà l'anterior. I haureu de tornar a confirmar la nova sol·licitud, tot i que després decidiu no modificar-la, tot i que decidiu que al finalització l'ordre de preferències, el que siga, o aquella dada que us havia semblat errònia era correcta, etc. Aleshores, heu de tornar a confirmar una volta finalitzeu el procés. I atenció, només per el fet d'accedir a la pestanya de modificar la sol·licitud presentada, s'anul·la la sol·licitud anterior. Aleshores, és recordar-vos que només tindrà validesa l'última sol·licitud confirmada. Després, respecte del tema del resultat de les adjudicacions, heu de tenir en compte que una volta es publiquen els resultats d'adjudicació, els usuaris, en aquest lloc vosaltres, podreu accedir a aquest mateix assistent telemàtic per veure si teniu adjudicat algun horari en algun dels idiomes inclosos en la sol·licitud que havíeu presentat. Tant en la convocatòria ordinària, on només hi haurà dos resultats possibles, és a dir, apareixeran com a adjudicats o com a no adjudicats, i ens apareixerà el resultat
d'aquesta adjudicació. En el cas d'haver resultat com a no adjudicats per a cada sol·licitud, ens mostraran a més l'ordre de preferència que hem indicat en la sol·licitud i la posició que ocuparem entre els usuaris que havien demanat aquest mateix horari, idioma, nivell i torn, que tampoc han sigut adjudicats. Si en la convocatòria ordinària no resultàreu adjudicats en un idioma, hauríeu de tornar a presentar una nova sol·licitud per a la convocatòria extraordinària. I en el cas d'haver estat adjudicats, se'ns indicarà tant l'ordre de preferència de la petició com l'ordre en el qual ens l'han adjudicat, a més de l'horari, el grup i l'oferta horària. També se'ns habilitarà la possibilitat, un botó, per a generar l'imprès de taxes 046. Aquest imprès de taxes, quan s'obriga el procediment, i en el cas d'haver estat acceptat, tractaré de fer un vídeo per ajudar-vos a complimentar-lo. Així doncs, ja sols em queda acomiadar-me de tots i de totes. Espero que us hagi sigut útil, espero que tingueu molta sort en el procés d'admissió a les escoles oficials d'idiomes en la Comunitat Valenciana per al curs 2021 i ja sabeu, si us ha agradat i us ha sigut útil, doncs compartiu el vídeo en les vostres xarxes socials per tal d'ajudar a més gent en aquest procediment. Moltíssimes gràcies. Doncs, fins ací aquest vídeo. Recordeu, si us ha agradat i us ha sigut útil, subscriure-vos al canal i fer clic a la campaneta per rebre notificacions. També em podeu trobar a Twitter en @canalorientat i en Instagram com a canalorientat. Moltes gràcies a tots i totes i fins el proper vídeo. I no oblideu fer bondat.